una consulta inútil, innecessària, que ha provocat enfrontaments entre les famílies i que ara, després de resultats, evidentment va provocar molts problemes en els centres per tal d'ajustar aquests resultats a les realitats educatives. Només tenia un objectiu. Primer, tapar la gestió negligent de la dana. Fer confrontar en un debat absolutament estèril, passat, superat pels valencians que no volen aquest tipus d'enfrontament. I els resultats demostren a les clares que clarament ha guanyat l'aposta per un ensenyament que, en definitiva, garanteix que al final de l'escolarització els xiquets puguen aprendre les 3 llengües. Felicitar a tota la gent que s'ha mobilitzat i que li ha demostrat al senyor Mazón i al senyor Rovira que així estem per defendre una de les senyes d'identitat d'aquest poble i que ells, en lloc de provocar aquesta confrontació, haurien de defendre tal i conforme diu el nostre Estatut d'Autonomia.